jo vaig començar fa un parell d'anys i ja cada any agafo el forfet de temporada de nit perquè val la pena. Molt bé, és molt bona idea. La neu està molt millor, menys gent, aprofites més la nit, en aquest cas. Així que molt bé. Per acabar el dia, rodó. Ai, que bé, ens estem papant. Marsella, bona nit, Marsella!